L'aventura de l'arribatana Núria Pau en Copa del Món d'esquí alpí continuarà aquest dimarts de la disciplina d'eslàlom a Flachau, a Àustria. Serà la segona prova en aquesta competició per a l'esquiadora del Ripollès, que intentarà millorar així el debut en el circuit internacional d'alpí de dissabte passat a Zagreb, a Croàcia. Pau va sortir a la pista amb el dorsal 62 i va ser una de les 11 esquiadores que no van aconseguir acabar la primera mànega, en el cas de la de Ribes de Freser, per culpa d'una caiguda. Per tant, no va tenir opcions de lluitar pels punts en la segona baixada, ja que no s'hi va classificar. Núria Pau va mostrar satisfeta pel seu debut amb les ganes amb què s'havia d'afrontar aquesta competició, però també amb molta ràbia per no haver pogut acabar la baixada, tal com va expressar a través de les xarxes socials. El domini de la prova va ser per a una de les referències en el món de l'esquí alpí, l'esquiadora nord-americana Michaela Shiffrin. Ella va sumar la sisena victòria de la temporada en una cita d'eslàlom, amb un temps final de 2 minuts, 1 segon i 9 centèsimes. El podi el van completar l'eslovaca Petra Belova i la suïssa Wendy Holdener. Pau va rebre moltes mostres de suport pel seu debut a la Copa del Món i intentarà mantenir sensacions positives de cara a la prova d'aquest 8 de gener, la segona en aquest circuit internacional.